Vam començar a preparar el mes de maig. Per tant, vull dir, això us dona una idea de l'activitat que està portant a sobre amb tot el procés que estem protagonitzant. Aleshores, també, potser és el moment, ja que no el presentem perquè no cal, d'agrair-li tot el que ha fet, tot el que fa i tot el que farà, perquè tot el que s'està portant a terme avui sigui possible. No ho va fer ell sol, però ho va fer en els temps en què jugar-se-la tenia conseqüències. Conseqüències de tot tipus. Podien anar des de conseqüències tràgiques, en el pitjor dels casos, amb altres no tan tràgiques, però hi va haver gent que se la va jugar, una minoria, que en van patir les conseqüències. Alguns d'ells són aquí presents. I buscant a veure què podia dir, avui el Manel Cuyàs m'ha donat una idea amb un article que publica el diari El Punt, que es diu Catalans antifranquistes. Es refereix a un escriptor que fa un article a La Vanguardia on deia: la major part dels catalans no van ser antifranquistes. I ell diu: hi va haver un moment en aquells temps que jo em vaig pensar que només ho érem a casa antifranquistes, fins que vaig fer recompte. Eren franquistes el sergent de la Guàrdia Civil, l'alcalde i els seus regidors, el cap de la Falange, el professor de formació de l'Espíritu Nacional, el sindicat dels taxistes. Després ho van ser alguns nous rics que el miracle econòmic dels 60 va fer aflorar i el barber que els hi tallava els cabells. Per interès, però, les adhesions polítiques en dictadura o democràcia solen ser interessades. Comptat i recomptat, ben poca gent enumerable. I els altres? Els altres callaven. I com que en aquells temps no hi havia enquestes ni estadístiques i si se n'hagués fet alguna els interrogats haurien mentit, fa de mal dir si la major part dels catalans van ser franquistes o no. Jo puc parlar de col·legi. Eren franquistes els meus companys? Es mantenien en silenci. Per imposició de casa, els vaig trobar gairebé tots en les manifestacions del postfranquisme, molts amb els pares, una conversió o un alliberament. I penso que avui és un bon moment per donar-se en compte de que ens trobem en aquest moment que en frase feliç del president Puigdemont defensar la democràcia es pot convertir en un esport de risc. Recordar els que van passar risc de veritat en l'època en què Lluís va començar a llançar el seu missatge i que el va convertir amb el temps en un referent en tot allò que sigui la defensa de llibertat, igualtat, fraternitat i totes les seves derivades. I en el mateix paquet, Catalunya, i també la solidaritat amb tots els pobles i amb tots els més desvalguts. Per tant, per mi és un honor cedir la paraula a Lluís Llach. Molt bé. Bona nit. Bona nit, bona nit. 1, 2, 3, proves. Funciona? Ah, sí, ostres. És que ja he perdut... Són noves tecnologies. Escolteu, jo us agraeixo molt la teva presentació. A mi, quan em digueu aquestes coses, penso que parlen d'algú d'aquí darrere que jo no conec massa bé. De mi conec sobretot les meves mediocritats, vulgaritats, només que vaig tenir la sort de cantar, de posar-me al servei d'algunes coses que a alguna gent li va tocar les fibres i avui estic aquí abusant una mica d'aquest privilegi. Com que la meva vida ha estat sempre en aquests locals, jo demanaria a la gent que esteu al fons que aquí hi ha lloc. I la pantalla no sé per què servirà, però podeu estar aquí i estarem més a la vora, i aquí també, sempre que no us poseu davant de la càmera, que podeu venir tranquil·lament, sense vergonya, perquè si no, escolta, això és un drama. Perdoneu, el proper dia farem pagar entrada per l'Assemblea Nacional. Sí. I si us canseu podeu seure'n aquí, i aquí seu algú, aquí. Allà hi ha una senyora que és més gran que jo.
Aquí també hi ha lloc, sincerament, no us faci res, i si no aquí, però és que tan lluny no podreu veure el perfil grec que m'ornamenta. Bé, escolteu. Moltes gràcies per venir. Jo, com sabeu, vaig encapçalar la llista de Junts pel Sí per Girona. Fins i tot això va ser una mica accidentat, perquè quan me van proposar d'anar a Junts pel Sí ja vaig veure que això era una cosa molt transversal, molt important, i vaig demanar d'anar a l'últim lloc de la demarcació de Barcelona, però va venir el Guardiola, em va fotre una patada al cul, que els ha fot molt bé les patades, i vaig anar a petar a la de Girona, vaig demanar de posar-me al final, però no sé què va passar, que al final vaig encapçalar. Però això em dona una sèrie de petits privilegis a l'hora d'explicar-vos coses. El primer és que explicar-vos que va ser una campanya electoral extraordinària. Als carrers i les places hi havia unes complicitats que no jo, que no tenia cap experiència, però la gent que s'havia presentat a altres eleccions van dir que hi havia quelcom de molt especial. Sabeu que el resultat d'aquelles eleccions hi va haver 72 diputats independentistes al Parlament. Bé, jo diria que aquesta és la primera data que voldria fer-m'hi ferm, perquè és la primera vegada en la història contemporània de Catalunya que hi ha en el Parlament català 72 diputats independentistes. D'aquests 62 eren de Junts pel Sí. Junts pel Sí érem una colla de gent feta per 4 partits, 2 molt grans, que eren l'antiga Convergència, que ara es diu PDeCAT, em sembla, i Esquerra Republicana, importantíssima també, i després 2 més petits, però que ens han anat molt bé que hi fossin, i que a més treballen molt, els de Demòcrates de Catalunya. Els Demòcrates de Catalunya ve del cantó del Duran i Lleida, els de més venen del cantó dels socialistes, i després una colla d'independents que estàvem allà perquè pensaven que hi havíem de ser-hi. És això. Una de les coses que em permet també explicar és que l'experiència vam tenir a l'inici una discussió molt dura amb la gent de la CUP per un pla de xoc famós que tenia de portar el nomenament d'un nou president, i no va ser possible. El gest del Mas, a qui jo no he votat mai, va ser espectacularment generós. Crec que passarà a la història per la seva generositat política i també per la seva visió política. I això va permetre que tinguéssim un president inesperat que es diu Carles Puigdemont, ara ja el coneixeu tots, era alcalde de Girona, i que jo puc explicar que a mi em feia de xofer, perquè com que anava de primer i ell anava de tercer i ell coneixia millor el país que jo, anava sempre em feia de xofer. Això em permet també explicar-vos alguna anècdota que podria ser així com banal, però que a mi em sembla transcendent. La primera és que el primer dia, com que ell sabia que jo no era especialment convergent, va haver-hi una conversa i vàrem explicar cadascú el seu mapa de carreteres polític per trobar els punts de conjunció. I la primera cosa que em va dir és que havia entrat a la política perquè era independentista. I a mi això trobo que avui en dia és bo saber-ho. Perquè... I l'altra segona cosa que voldria explicar, que també crec que és transcendent, és que amb els ulls mig humitejats, un dia tornant dels recitals, que és quan l'adrenalina ja baixa i vas confessant-te coses de més intimitat, em deia, de veritat amb melangia, que ell esperava que s'acabés la seva legislatura municipal, que em sembla que faltaven 3 anys, Déu-n'hi-do, perquè quan s'acabés deixava la política i es dedicaria a fer el que realment li agradava, que era la comunicació. Pobret, no? Molt bé, va ser nomenat de president i això vol dir una altra cosa, i és que el govern
està presidit per una persona veritablement independentista. No vull treure amb això cap mèrit al president Mas, que va fer una conversió més que meritòria, precisament per lleialtat a les bases del seu partit i a molta gent d'aquest país. Però la Generalitat de Catalunya és un parell, jo no entenc de política, o sigui que us diré coses que potser no siguin massa encertades, però sigui perquè es va refundar amb Enterradellas i ja sabíeu quin caràcter tenia, o sigui perquè els 23 anys pujulians, però és una mica monàrquica entre nosaltres. La Generalitat és una mica monàrquica i és important el tarannà del president que l'ocupa. Bé, una persona jove, moderna, jo penso que molt republicana en el seu concepte de relació de poders i de què és democràcia, etc., i profundament independentista. Per tant, jo vinc a dir-vos que sí, que hi ha un Parlament determinat a fer independència, amb 72 persones que no es tiraran enrere, 72 diputats, que saben quin és el seu mandat democràtic i que accepten les conseqüències de seguir el camí per acomplir-lo, i després un govern independentista. En la cadena de baules importants per aconseguir-ho hi ha la baula més important que encara no l'he citat, que és per això que estic aquí, per animar-vos, perquè la baula important, la tercera, que és la primera, sou vosaltres. O sigui, sense vosaltres tot això no hagués passat. Sou vosaltres qui ens heu fotut, en el meu cas fotut, en el Parlament, i per tant a mi m'agradaria que a través d'aquestes converses que tindrem agaféssiu la dimensió meravellosa del moviment que vosaltres heu protagonitzat. No sé quan va començar, si aquell dia Arenys Amunt, o en el 2010, o en el 2012, no sé quan va ser. Cadascú de nosaltres, suposo que cadascú, obeint a les seves conviccions personals, un dia va fer un cataclic, potser alguns ja ho portaven d'abans, i va decidir, en aquelles trobades magnífiques on ens podíem mirar els ulls i veure que érem tanta gent, vàrem decidir que deixarien de ser súbdits per convertir-nos en ciutadans protagonistes del pervenir del nostre país, no? I això ha sigut un moviment, jo crec que a Europa, tant politòlegs com cancelleries ens miren perquè és un moviment inesperat, inimaginable. I jo crec que de cara als mesos que vindran, cadascú ha d'agafar consciència del seu paper. Els del Parlament ens hem de posar al servei del mandat que tenim. El govern ha de liderar aquest mandat, ha d'organitzar totes les, com ho diria jo, totes les accions polítiques necessàries per arribar-hi, però després hi ha la baula més important que sou vosaltres. Jo el primer que us voldria dir és que el que hem fet fins ara era un entreno, era un entrenament. Per la història que hem d'aixecar entre tots, comença aquests mesos propers, ja ha començat, vindran els moments definitius. I per tant heu de saber que el múscul més important amb el que podem comptar sou vosaltres i que hi confiem plenament. A mi m'agradaria que aquesta xerrada avui en dia, jo el que us voldria és vendre optimisme, perquè serà molt dificultós i m'agradaria que xerréssim per explicar-vos quins motius veig jo d'optimisme en el camí que fem. Així que obriria un torn de paraules i si iniciéssim un petit diàleg. Els de l'Assemblea Nacional s'han compromès a pagar una beguda no alcohòlica i no massa sucrada. El primer que s'atreveixi a fer una pregunta, perquè la primera sempre és la més fotuda i a partir d'aquí miraríem d'anar
Que la vols fer tu? Hi ha uns companys que n'han enviat 3 o 4. Bueno, però la beguda és per del públic. Sí? No te la quedis tu. És públic, Però és públic que li fa una cosa que fa el micro davant de tothom i fer-te la pregunta. Molt bé, molt bé. N'hi ha una que és molt fineta, Fixa't que és molt tova, per començar. Sense que ens diguis de quina manera, voldríem saber si s'ha previst aconseguir l'obediència del cos dels Mossos. Aviam, el que es pretén des de la Generalitat i des del Parlament és primer fer tot un entramat de lleis que permeti, anant de llei a llei, que un dia els Mossos puguin estar dins la legalitat més absoluta si obeeixen a la Generalitat. M'explico? O sigui, s'estan intentant legislar lleis d'aquí fins al moment que es decideixi la desconnexió perquè, d'alguna manera, no només els Mossos, tots els funcionaris, tota la gent que depèn de les administracions públiques puguin obeir a la Generalitat sense d'estar dins de la legalitat. És evident que això no vol dir que no ens confrontem amb l'estat espanyol. Aquí no s'ha d'enganyar ningú. Però la legalitat catalana emanada del Parlament de Catalunya permetrà a tots els funcionaris poder obeir a la Generalitat sense estar fora de la llei catalana. I torno a repetir, de la llei catalana. Això voldrà dir segurament que tindrem un enfrontament quan això arribi amb l'estat espanyol molt fort. I tot això ve sobretot determinat per una llei que se'n parla ja bastant i que se'n comença a conèixer la seva importància, que és la llei de transitorietat jurídica. Quan arribi aquesta llei, a part del que digui el primer punt, que serà gros, imagino, després es diu que a partir d'aquell moment els catalans i les catalanes obeiran les lleis emanades del Parlament de Catalunya i només les espanyoles com subsidiàries, perdoneu, aquell llenguatge, com subsidiàries de les catalanes i les europees també. Jo crec que en aquest moment l'estat espanyol serà quan farà un gest que espero que no sigui desmesurat, com deia el poeta. I en aquest moment, tant el Parlament com el govern sabem que estarem davant d'una situació dificultosa. I si us hem de dir la veritat, el gran roc a la faixa que tenim en aquest moment sou vosaltres. I per això vaig de poble en poble i de ciutat en ciutat per fer-vos prendre consciència de que en realitat quan arribi aquests moments la vostra determinació serà important. No es demana cap heroïcitat, no es demana res especial, sinó que seguim les vostres conviccions i ocupar el carrer quan sigui necessari, com heu fet fins ara, qualsevol 11 de setembre, qualsevol 9 de novembre o qualsevol 13 de novembre, que estem convocats tots una altra vegada per defensar a la gent que s'està inculpant. O sigui, en principi, la resposta és aquesta. O sigui, el Parlament farà totes les lleis necessàries perquè ningú deixi d'estar de la llei, fora de la llei. Ara són dues que te les lligarem una sola perquè van del mateix. Una diu, existeix la possibilitat d'una DUI si els entrebancs de l'Estat fan impossible la tramitació del full de ruta, que això inclouria de la llei de transitorietat. Diu, es diu que no s'executa una DUI perquè perjudicaria el reconeixement internacional. Això vol dir que alguns aspectes del que s'està fent fins ara estan consultats de sota mà a nivell internacional i que s'estan seguint una mica els consells de gent de fora? Escolta, jo, a pesar de que el Romeva és molt guapo i jo me l'intento lligar cada setmana, no aconsegueixo saber unes tals intimitats. Però sí que moltes coses es fan pensant en la visió des de l'exterior. Perquè segurament quan tinguem de seure una taula, que segurament hi haurem de seure, en les circumstàncies que siguin però haurem de seure, la visió que es tingui de tot el que estem fent aquí des de l'exterior serà molt important. Per tant, sí que hi ha algunes coses que es fan pensant en això. Us en puc explicar algunes. Per exemple,
veureu que normalment, davant de qualsevol agressió del poder jurídic espanyol, nosaltres presentem recursos. I a vegades, sincerament, ens costa molt presentar recursos, perquè hi ha casos en què quasi que és una humiliació. I tanmateix en presentem. Molt bé, això ho fem, i ja us ho dic per al mapa de carreteres del futur, senzillament perquè si vols anar després a instàncies de tribunals superiors internacionals, resulta que si no has esgotat tots els recursos jurídics en l'estat que conforma la legalitat actual, no tens dret a demanar demanda jurídica. M'explico? O sigui, si nosaltres no esgotem tots els recursos jurídics en l'estat espanyol, després no podem presentar recurs en els tribunals internacionals. Per això a vegades fem uns números que hi ha gent que li agrada, però hi ha gent que no li agrada a vegades a mi mateix. Hi ha més coses, o sigui, això de la legalitat precisament es fa perquè entenent que la nostra eina... En realitat el que està passant és que volem canviar de paradigma legal. Jo no hi entenc d'això, però en el meu coco ho intento explicar així. Declarem la independència, què vol dir? Que volem canviar de paradigma legal, i per canviar de paradigma legal ens hem de basar en l'única eina d'arrel purament democràtica que tenim, que és el nostre Parlament. M'explico. Aleshores, muntem tot un entramat de legalitat a partir d'aquest Parlament. Això de cara a Europa és bo, per tant, que vegin que nosaltres sempre intentem seguir la normativa legal, a vegades la mateixa legalitat espanyola, i quan no podem amb l'espanyola intentem fer una legalitat pròpia d'un organisme purament democràtic com és el Parlament de Catalunya, perquè Europa i l'exterior vegi que estem intentant fer bé les coses. De totes maneres, us he de dir que l'Europa, i no només Europa, el cas català, tu ets en Carot? Sí, ets en Carot, ja et veig. I tu m'estàs escoltant cansat molt més que jo? Ets un mal parit. Després parlem i ens abracem, però ara em fa vergonya ja parlar. Bé, escolta. No, de totes maneres, Va, ara m'he de deixar posar vermell i aquestes coses. No, de cara a l'exterior hi ha moltes accions que s'estan fent i és evident que el cas català està ja damunt de totes les cancelleries. Per molts motius. El primer motiu és per la vostra feina. Totes aquestes mobilitzacions que nosaltres els hi hem donat importància, però que finalment no ens hem adonat massa compte que són de les mobilitzacions a Europa les més grans que han existit i el món no ho sé, això impacta molt a totes les cancelleries, sobretot les que a més volen fonaments democràtics. Només per fer una comparació, i no voldria fer demagògia, però quan a la República Francesa hi ha un atemptat contra Charlie Hebdo que apareix és el símbol de la llibertat d'expressió i de no sé quants valors republicans, la República Francesa, encara que el seu president és una mica un pingüino, s'endomassa, s'encatifa i fa declaracions solemnes sobre el seu sentit de república i convoca una gran manifestació a París. París i la seva banlieue té el doble d'habitants que Catalunya i no van arribar al milió de persones. Jo sé que el president Hollande no serà segurament molt procliu, ni el seu primer ministre, catalanet, reconeixen-nos de seguida, ja ho faran, però tanmateix, quan veu que un país de 100 milions li arriben aquestes quantitats, entén que això no és un problema de despatxos polítics, sinó que és un moviment que neix al carrer i d'arrel molt, molt popular, que vol dir democràtica també, quasi sempre.
no parlem d'una Merkel quan li arriben aquestes dates al costat, no? Que segur que crida els alemanys a manifestar-se no sé per quin motiu i no ho hagués... O sigui, tot això ha estat damunt. Després hi ha una altra cosa molt important que ha passat en aquests últims 10 anys i és que la crisi econòmica ha posat tots els papers de l'economia espanyola a damunt de tots els ministeris d'economia, com a mínim, dels països europeus. O sigui, fins als anys 2000 no sé quins, 6 o 7, els comptes de l'estat espanyol i d'Itàlia eren els més misteriosos d'Europa. Bueno, d'Itàlia, entre el Vaticà i la màfia s'entén, però d'aquí no s'entén massa. Només us he de recordar que la primera persona que intenta saber quin és el nostre dèficit fiscal és un socialista que es diu Toni Castells, que amb un equip de gent molt preparada, tots ells economistes de gran preparació, comencen a xifrar en que el dèficit fiscal segurament és de 16.000 milions segons un compte i 12.000 milions segons un compte, no? Bé, tots aquests números que abans eren secrets, ara Europa ja els sap i sap com actua l'estat espanyol. Europa ja ha avisat a l'estat espanyol més d'una vegada que no ha de centrifugar el seu dèficit i l'estat no en fa cas. Europa avui en dia sap aquestes xifres tan... Jo les sé perquè, bueno, explico anècdotes, però una vegada al Parlament, no fa gaire, 3 mesos, els de Ciutadans varen presentar una moció perquè Catalunya fos més solidària amb Espanya. Aleshores, quan va arribar a la taula de Junts pel Sí, els meus companys que m'estimen tant van dir: ostres, això és tan fàcil que ho portin llac. I vaig haver de sortir i vaig demanar algunes xifres. Bé, unes xifres tan espantoses, per dir-ho d'alguna manera, no sé com xifrar-ho, no? Però, o sigui, del 100% pressupostat per Rodalies, etc., de qüestions viàries del 2015 a 2016, que ja fins i tot el conseller Vila es queixava, i era persona de poca queixa normalment, se n'ha executat el 7%. El 7%. I ahir vaig sentir una altra xifra, bueno, imagina't, jo vaig sortir al faristol de Llonses amb... Ahir vaig sentir una xifra i es veu que en els últims 4 anys, en realitat, és un 10%. Juntant tot el que s'ha pressupostat cada any, només s'ha executat el 10%. I així anem, amb manifestacions de les carreteres, amb els trens, la gent caminant per la via, etc. I una sèrie de dades, tot això, que abans era un secret, que no sabia ningú, ara això se sap ja. El del corredor mediterrani és un escàndol europeu. Europa està emprenyada. Fa mesos que vol multar a l'estat espanyol i no gosa fer-ho perquè li convé que hi hagi un govern, encara que sigui del Rajoy. Fins i tot alguns estats europeus deuen estar contents que sigui el Rajoy. I ara... Vull dir, Europa sap el desgavell que és l'estat espanyol. I per tant, les nostres raons, ara ja comencen a poder-se quantificar. També us he de dir que quan el Romeva o el president expliquen les seves reunions, ho dic per aclarir la qüestió de l'exterior, sempre et diuen que la primera afirmació de tots els països no s'ha d'enganyar ningú, és nosaltres no farem res. Mentre vosaltres no poseu un mandat democràtic sobre la taula, nosaltres no farem res. Sou un problema de l'estat espanyol, un problema intern. Si poseu un mandat democràtic clar sobre la taula, comença a ser un problema europeu si l'estat no ho reconeix. Si a partir d'aquell moment comencen a jugar els interessos, la veritat és que teniu moltes possibilitats d'en sortir-vos-en. Per què? Perquè això és una altra cosa que us voldria dir. Normalment, quan nosaltres ens diuen que jugarem
amb els interessos ens agafa por. Fem com sempre, no? Com quan anem a veure el Barça, que és campió de Lliga, si hi ha algun periquito, campió de Omni, no? Però campió de Lliga, campió de la Champions, i anem al camp, ai, aviam què passarà. La veritat és que el dia que tinguem de discutir interessos, Catalunya té interessos molt forts a jugar, té trumfos molt forts per jugar. A mi no m'agrada parlar de que els nostres trumfos tinguin molta relació amb l'economia. A mi m'agradaria més parlar de justícia, d'equitat, de reconeixement de drets d'autodeterminació, etc. L'Europa en la que estem, que a mi m'avergonyeix cada dia més, és probable que això ho tingui en compte en petites dosis. Però els interessos seran molt importants i els nostres són molt forts. Com per exemple, som la 4a zona de desenvolupament europea. I si comptes que una és Moscou i la seva zona, que és un misteri, podríem dir que a part del Rin, el Meilanesat i nosaltres som els 3 pols de desenvolupament econòmic més forts d'Europa. Per tant, això ja és un interès important a jugar per la nostra banda. Sabeu també que a prop de casa vostra, no massa lluny, la Merkel té el 60% de les seves inversions a l'estat espanyol a Catalunya. Quan s'asseguin a una taula serà molt important dir-li que si nosaltres estem a Europa i ens reconeixen bé, no haurà de pagar el 60% de les taxes. I tants, no? Si tenim molts trumfos, per exemple, el deute espanyol impagable, els economistes, no només d'aquí, sinó de fora, comencen a acceptar que Espanya amb nosaltres dins, tal com està organitzada, no pot pagar el deute. I en canvi, Espanya amb nosaltres fora, si negociem, pot pagar el deute. O sigui, tot això són trumfos importants, importantíssims. A mi m'agradaria continuar lluitant perquè el més important sigui el mandat democràtic per la voluntat sobirana d'un poble. Si això ho aconseguim, els altres jocs també hi podrem jugar fort. Em sembla a mi, Hòstia, un rotllo patatero, perdoneu. Preguntes? Tenim un micro aquí per qui vulgui intervenir. Havíeu pensat com separar la desconnexió amb la hisenda pública espanyola i com s'anaccionarà tot el tema de la hisenda pública? Sí. Home, com pots imaginar, jo crec que el Junqueras no té una obsessió sexual més forta que aquesta. O sigui que pensar-hi s'hi pensa molt. I s'està fent molts petits passos, que tots aquests petits passos va fent un entramat. És un camí difícil perquè és una estructura complexa, però sí que es confia que quan arribi el moment hi haurà un mínim de garanties de que tot això es podrà fer i que hi haurà les estructures necessàries per fer-ho. Tampoc vull enganyar. O sigui, hi haurà un moment en què potser la llei de transitorietat o potser una altra ens digui legalment vosaltres ja podeu pagar a la hisenda catalana. Això no vol dir que Espanya no ens amenaci. Això no vol dir que Espanya no ens amenaci. Ara, diguem, seguint amb aquesta realitat de llei darrere llei feta per la legalitat catalana, nosaltres dintre de la llei podrem, no només podrem donar els nostres diners a la hisenda catalana, sinó que els que no ho facin seran multats. Perquè una de les coses boniques, l'altre dia m'ho van dir, que em costava de creure, i és que sembla que aviat tindrem capacitat de multar la gent que no pagui, que no... Com es diu això? Ostres, sí, que no tributi.
Tot això s'està pensant. Hi ha moltes coses que es pensen i que hi ha molta gent treballant a l'ombra, gent de prestigi, gent coneguda, tant en el nivell d'economistes com en el nivell jurídic, etc. Ara, jo puc dir, sí, s'hi ha pensat i es farà d'aquesta manera. El problema amb l'estat espanyol hi serà. I per tant hi haurà moments de... I jo suposo que tot això serà el que ens portarà a negociar, suposo. I aquí sí que cadascú haurà de fer segons les seves conviccions, suposo, però legalment es podrà fer. En canvi, et diuen que ara no cal que ho facis, que no cal, perquè l'únic que t'arriscaries és a conflictes amb l'Estat que a més serien difícils de defensar en la legislació actual. Jo fa uns mesos recordo que anava dient doneu les vostres dades als tributs de Catalunya perquè així ho tindran. Em van dir no cal, perquè ho tindrem, ja ho tenim en realitat. I segona cosa, val més no crear conflictes particulars ara, esperem que sigui el moment on tot l'entramat de lleis estigui ja fet i legislat. Allà. Si el ministre espanyol, el que sigui, diu que la senyora Forcadell No, així tampoc hi arriba. o un regidor del CUP se l'ha de posar a la presó, els Mossos ho han d'obeir, doncs. Sí. Encara. Sí. És així, serà vergonyós. Actualment és així. Serà vergonyós, no? Sí. I això ho acceptarem. Escolta, jo l'altre dia vaig estar a Vic fent companyia en Joan Coma, sabeu que és aquest regidor de Vic que ha fet un acte de consciència i de coratge, i ell mateix deia, tal com estan les coses, jo demanaré, i demanava públicament als Mossos que no fossin ells que es anessin a detenir, però que si ho feien ho entenia perfectament i que afavoriria que el detinguessin, perquè el que nosaltres no hem de fer és buscar conflictes entre nosaltres mateixos. Només, escolta'm una cosa, deixa'm dir-te, no sé si té relació amb el substrat del que em preguntes. Nosaltres ens hem d'enfrontar i desobeirem, però quan ens convingui. Collons, diguem-ho d'una vegada. Hem de desobeir quan a nosaltres ens convingui, i quan desobeir no representi despendiar, gastar una eina que després hem de fer servir i que serà important per aconseguir la independència. M'explico? És evident que tot el que puguem fer, si ara per exemple a mi em diguessin estaries d'acord en que 1.000 edils d'Ajuntament fessin la mateixa declaració en Coma, jo diria sí, immediatament, fem-ho, bloquegem el sistema jurídic de l'Estat. Ara, pensem sobretot en això. Aquesta desobediència ha de ser astuta i ha de ser al servei de la nostra conveniència i no com resposta a la provocació. Perquè les provocacions, vivim en un estat molt vell en aquest aspecte i en sap molt. Nosaltres només hem de respondre quan no ens representi malmenar una eina que després seria indispensable. Per tant, jo amb això demanaria que tingueu confiança. No? La Forcadell, escolta, dino cada dia amb ella perquè ens estimem molt i què vols? És una dona fastuosa, no? I el símbol de que la persona de l'ANC sigui la presidenta del Parlament és un símbol també d'on ve tot això, no? És la presa simbòlic, però és la presa del Parlament pel carrer. La Carme Forcadell representa això també. Escolta, farà primer el que ella cregui que ha de fer i hem de tenir confiança, i després el Parlament farà el que cregui que és millor el que ha de fer. Si a mi em preguntes què creuria jo, és molt bé, la Carme Forcadell al Parlament no accepta que la treguin i les conseqüències siguin les que siguin. Ara, si mai passés alguna cosa o arribéssim a la conclusió de que mantenir-nos tossuts ens trauria eines per guanyar la batalla o la guerra, perquè que no és una bona exemple, no és una bona metàfora, parlem-ne. M'explico? Hem de ser
escolteu, ja estem al final del camí. Per tant, hem de jugar les cartes amb molta astúcia. Desobeir, sí, quan ens convingui a nosaltres, per favor. Enfrontar-nos, sí, quan sapiguem que podem guanyar, per favor. Etcètera. I així. Això serà d'aquí un any, no? Més o menys, no? No, jo diria que fins i tot abans i tot. Bé, no sé. Escolteu, ara, no, només per continuar, ara l'avantatge que tenim és que més o menys està calendaritzat. Jo no, és una paraula que no coneixia gent, no sé si és nova o ja. O sigui, ara ja ho tenim calendaritzat. Això vol dir que es complirà amb aquests terminis? Home, nosaltres volem que sí. I jo diria que el risc és més de que haguem d'avançar que no de retardar. Em sembla. A mi avançar tampoc em fa massa il·lusió i només ha de ser si realment es veu que no hi ha més solució, perquè hem de donar temps a que totes les estructures que s'estan conformant i tota la legislació que està entramant les estructures estigui ben feta i acabada de fer, no? Però normalment ara està calendaritzat, sabem exactament què passa. El que passa és que, com que davant nostre tenim un estat ferotge, que sabem com funciona, doncs no podem dir que els terminis seran exactament els que s'han previst, no? Potser anirem més de pressa o potser haurem d'anar més a poc, el que sigui. Però jo segueixo amb la mateixa, almenys la meva mentalitat a Junts pel Sí, és el que dic sempre als amics d'allà dins que em vulguin escoltar. Escolta, quan a nosaltres no ens convingui, per favor. Això és una batalla de tàctiques i estratègies i hem de fer-ho quan a nosaltres ens convingui. Hola, bon dia. Aviam, si no havia entès malament, hem de formalitzar una sèrie de lleis, la llei de transiparitat jurídica, totes les lleis legals que puguem fer perquè a Europa ens facin una mica de cas. Si arribat al punt, a l'estat espanyol, el govern espanyol, intervé la Generalitat, com quedaria aquesta legalitat? Quina seria la nostra sortida? Cap a les places, no al carrer? Fer una força bruta? Força bruta no. Començo per aquí. Escolta, deies de cara a fora, no, i per fer-ho bé. Per fer-ho bé, és molt important. Estem fent jo ara no me'n voldria anar per les branques, perquè el moviment, una de les coses que a mi més m'entusiasmen és la capacitat de creativitat democràtica que aquest moviment que heu fet vosaltres ha tingut. I que davant d'un estat, jo li dic ferotge, que ha intentat enderrocar tots els nostres somnis, la societat ha estat contínuament inventant maneres de tirar-ho endavant. I aquí poseu-hi manifestacions, 9Ns, 27S, etc. Això és el primer que voldria dir. Ara, tu, estic totalment geriàtric, o sigui, tu em preguntaves... Com quedaria encara Europa en un cas tindrà una Generalitat invertida? No, perdó, sí, no, és que... Sí, escolteu... El govern espanyol. Escolteu, si Europa manté els mínims paràmetres democràtics molt fràgils que actualment encara manté, que no té res a veure amb l'Europa imaginada per Schuman i Monet, etc. Però si manté aquests mínims, jo crec que per ella mateixa és insuportable que en un Parlament se l'intervingui, o un govern se l'intervingui per defensar democràticament el que la gent ha votat, perquè no oblidem això, És que al final sembla que juguem amb abstracte, no? Estem fent allò que una majoria de país que ha votat, una majoria absoluta al Parlament de Catalunya, mana de fer, vol fer. Això a Europa li seria jo crec que li seria inacceptable, fins al punt que hi ha molta gent que et diu així: ostres, ojalà ho facin.
per quedar amb evidència de quin és. Jo no sé què farà l'estat espanyol. És evident que si el futur que ens espera és la combinació Rajoy-Rivera i un PSOE tal com ha quedat avui, això del PSOE d'avui va començar fa molts anys, potser en els 80 i pico, però com ha quedat avui, em sembla que serà un camí dificultós. Sempre ho hem dit que seria difícil, però és evident que almenys des d'un punt de vista institucional les relacions no milloraran. Què farà aquest estat per impedir el nostre camí? En aquest moment jo ni m'atreveixo a pensar-ho. El que sí sé, i això és el que em reconforta, és que si no s'esberlen les vostres conviccions, facin el que facin, això és imparable. I això sí que ho sé. I això us ho dic amb tota la fermesa. Si l'estat espanyol manté també aquests mínims paràmetres democràtics en els que viu ara, que són també molt fràgils, si vosaltres manteniu la fermesa de les vostres conviccions, això és imparable, faci el que faci. I la demostració més clara, per mi, és només veure com actuen, perquè en realitat ells ho saben. Aquella teoria que feien servir dels despatxos, de que això s'ha acabat, ells saben perfectament que això és un alè popular i del carrer que té una dimensió democràtica que precisament la fa invencible si vosaltres no abandoneu les vostres conviccions. Què faran? Ens prohibiran entrar al Parlament o us obligaran a fer carmanyoles pels vostres diputats, espero que no massa olioses, si pot ser sufragits, o el Puigdemont el faran un heroi? Si s'atrevissin a fer això, que jo crec que seria la seva pèrdua absoluta, què passaria si ells mantenen uns mínims democràtics a les properes eleccions? Us imagineu? O l'estat espanyol aleshores ha d'esdevenir una dictadura. Però si hi ha uns mínims paràmetres democràtics, i se suposa que estan obligats a ser-ho, veig que fas mala cara, jo encara hi confio. Sí, no, ui, i espera els mesos que ve. Els mesos que venen saben que les amenaces saben molt. Però si vosaltres continueu amb la fermesa de convicció de fins ara, saben que és imparable, perquè per molt que ells facin, jurídicament, políticament, sempre que vagin a buscar la solució del problema, muntant unes eleccions, sempre tindran una resposta que en compte de 2 milions seran 3, no? Jo és el que m'espero. I per tant, malgrat que suposar intel·ligència en aquesta gent a vegades és difícil, se suposa que han de tenir un mínim de nas d'estat i que aquest error no el faran. Imagino, però vaja. Però de veritat, estic convençut que seria un error magnífic i que si no abandonen els mínims paràmetres democràtics en el que estan, això encara els condemnaria més de cara a fora i de cara endins. Perquè si ara fent el que fan ja són una maquinària perfecta de fer independentistes, què passaria si fessin això? Què passaria? Jo crec que hasta l'Iceta deixaria de ballar per un moment els Queen i faria una petita sardana, encara que a mi m'agraden molt els Queen, o sigui que... M'explico? És que, per favor, o sigui que tenim molts trumfos que fan que l'estat espanyol no sé si... M'entens? Si el Montoro ens vol ofegar més, ja no serà el Junqueras, malgrat la seva frondosa biologia que el telefonarà, serà el Draghi. Perquè Europa no pot suportar que un pol de desenvolupament econòmic tan important com és aquesta regió que representem es quedi malmenada. No ho pot suportar Europa, això, actualment. Per tant, tenim moltes cartes a jugar. Vaja, no sé. No, diu no, vosaltres. Vosaltres, en aquest miracle... Escolta, jo soc director del processó de Verges, i us asseguro que en aquest miracle vosaltres
Sou com el Messies, Lluís, tu saps a quin nivell estan les lleis de transitorietat, hisenda pública i tot això? Es pot fer públic? La de Si estan acabades o no? No, que estan pensades. Deixa'm dir-ho diferent, perquè si no, no s'entén. Estan totes pensades, molt ben pensades, però en canvi segueixen un camí lent, perquè ha de ser així. O sigui, jo crec que això ja no és un secret. L'aprovació d'aquestes lleis serà quasi al mateix temps, en el moment que nosaltres determinem, que el govern i el Parlament consideri ideals, i serà molt de cop. I per tant no hem de donar a l'Estat la possibilitat de que perquè estem fent una cosa que imaginem que anirà... No, ara, pensades i secretament escrites segurament també estan. Però no sé si és veritat, Jo això ho dic com Lluïset Bum Bum. Ja ho sabeu que els cantants no tenim cap credibilitat d'aquesta mena. El que ha dit el Tardà al Parlament. Jo l'he sentit, però no sabria dir... És veritat que ha dit el Tardà al Parlament aquest dematí amb el Rajoy, que en 3 mesos tot això ja s'aprovarà. En 3 mesos, home, en Tardà... Escolta, jo si tingués el Rajoy al davant també... Però, home, deixa'ns... En principi, si els terminis han d'anar més o menys com estan previstos, les lleis, estructures d'estat s'haurien d'aprovar, potser sí alguna abans, però la més important en tot cas, això va cap al juny, si no ens obliguen a anar més de pressa, o més tard, o més tard al juny. Ell ja li dit en 3 mesos. No, A veure, que podeu passar el micro amb el Josep Maria Pellicer, que està allà al fons. i ben fet que fa. Ja el teniu? Endavant. Bona tarda. Bona tarda. Y benvingut, Lluís, a Cambrils. Gràcies. La pregunta que fui yo es molt escueta, Molt escueta, però crec que és bastant important. Suposo que teniu en compte que quan se facin les votacions que se faran a la independència, heu tingut en compte que se pugui votar als 16 anys. Dic que és molt important perquè aquesta nova joventut que puja és gent que està integrada dins les nostres idees. Suposo que ho diràs ràpidament perquè ho tindré en compte. Gràcies. Escolta, s'hi pensa perquè és veritat que els estudis demoscòpics diuen que dintre d'aquesta edat molt jove hi ha molt d'independentisme, és veritat. Tot això s'ha de formular, pensa que entre les lleis que s'han d'aprovar, i no sé si com annexes o no d'una llei molt important, hi ha d'haver algunes mesures de tipus electoral important, i aquestes coses s'hauran de definir. No només per això, sinó per altres coses molt importants. Per exemple, nosaltres no tenim un col·legi electoral. Es diu col·legi? No, llei electoral ja ho sé, que no en tenim després de 30 anys, dir que n'havíem de tenir, però els que decideixen, com es diu? Sí, la Junta Electoral. S'ha de crear una Junta Electoral, s'ha de crear... Hi ha una cosa que és molt interessant i que ens afavoreix ja d'una manera importantíssima, i és que la Conselleria de Governació, que és la de la consellera Borràs, ja té a punt la votació electrònica, perquè és que també us voldria dir que és veritat que s'ha d'enxamplar molt, i ho hem de fer i hem de treballar per eixamplar molt l'independentisme, però tampoc hem d'oblidar, tampoc hem d'anar al camp del Barça cada dia, O sigui, sapiguem que només amb les dates que tenim avui, del 27S, si en comptes d'unes eleccions haguessin sigut referendàries, aquest 48%, 47 i pico % es converteix en un 53%.
repartint el que diuen els partits polítics que han tingut vots, obeint els que ells diuen, estudiant el 53. Però hem d'eixamplar i tenim molt domini a eixamplar, tant per la dreta com per l'esquerra. A mi, per l'esquerra, que és un camí que m'interessa molt, penso que hi ha molta feina a fer i, a més, és una feina que està fins i tot una mica quantificada. Es diu que dintre d'aquests moviments que es poden definir com colauistes o Catalunya sí que es pot, etc. Bé, tots ens entenem, aquí hi ha una bossa d'un 30% d'independentisme, no? A banda que ells són sobiranistes, encara que per demanar permís, però això suposo que un psicòleg els anirà arreglant amb els mesos. No, sí, però amb tot, ho dic amb estima, de veritat, No, de veritat, perquè, ostres, són gent que ja han fet un pas molt endavant de dir-se sobiranistes, d'estar pel dret a l'autodeterminació, per estar per una república catalana, que molts d'ells ho estan i fins i tot la patrocinen, que segurament entraran en el procés constituent participatiu, que tenen presència molt ferma en els actes de protesta contra les imputacions que hi ha, que jo suposo que tot això farà que la permeabilitat d'aquestes idees vagin donant la possibilitat d'enxamplar molt la nostra base social. Jo hi confio molt. També he de dir que tots nosaltres, i això potser sí que em toca fer-ho a mi com Lluïsep Bum Bum, hauríem de tenir clar pels propers mesos el mapa de comunicació que tenim en el país. Perquè saber llegir, saber interpretar les notícies i els esdeveniments que passaran serà molt important. I jo us voldria dir que... No us voldria dir. Us voldria preguntar, per exemple, quin és el diari més llegit de Catalunya. El diari més llegit de Catalunya, molt arrelat a comarques, etc., encara que és deficitari actualment. La Vanguardia és fermament unionista, coherent, legítim, el seu propietari és monàrquic, etc. Vull dir, és igual. Segon diari més venut a Catalunya, El Periódico. És, des del seu naixement, un diari que ha afavorit les tendències socialistes, cosa que és molt d'agrair. El que passa és que ara això l'ha convertit en un unionista, jo diria, recalcitrant, com a mínim. Per tant, hem de saber que en els mitjans de comunicació hi ha TV3, a part de TV3, RAC1, que també és del Godó, però que el porta el seu fill i que a més li dona diners perquè hi ha unes personalitats molt especials i no els pot fer callar, Catalunya Ràdio, l'Ara, l'Avui, el Nació Digital, el Llibertat Digital, el Nacional, i segurament me'n deixo algun. I la web, hòstia, en soc soci, Fa! Hòstia, en Vicent me mata. Això, més o menys, s'estudia que representa un 20% del poder mediàtic. O sigui que jo, que soc ja una mica iaiona, els vells no cal que us digui res. Feu com quan anàveu a escoltar cantants de protesta que us deien la vaca pastura i no sé què, i vosaltres immediatament això vol dir que el Franco és un malparit i que no sé què. La gent més jove, els propers mesos, a la informació que rebreu, tingueu el diccionari d'antònims al costat, no el de sinònims, el d'antònims, i traduïu bé, perquè serà molt important. Però encara és més important saber per què estan obsedits. Tenen dos objectius. Un, desmotivar-vos, desmobilitzar-vos. Perquè ells que són d'aquí sí que saben molt bé que tot va començar gràcies a vosaltres.
Ells ho saben perfectament. I no perden el temps amb altres coses. Ells van a desmotivar-los i a desmobilitzar-los. I per això a vegades veus uns titulars que no te'ls pots creure. I unes portades que no te'ls pots creure. Després me diuen de tot, que estic contra la llibertat d'expressió, etc. Jo només dic que em sorprèn des d'un punt de vista deontològic que el dia que el Puigdemont se'n va a Madrid i amb tota lògica no hi ha cap lògica espanyola, no hi ha cap ministre espanyol, però en canvi hi ha 10 ambaixadors, amb el de Londres, amb el de París, amb el d'Amsterdam, etc, allà escoltant-lo, cap d'aquests diaris tan importants que són els que fan l'opinió en aquest país ho va posar a la portada. Només posaven no acudió ningún ministro. Doncs això és el que ens espera. Per què? Perquè si us aconsegueixen desmotivar saben que s'ha acabat. O sigui, aquest argument que us estic dient tota l'estona, si vosaltres no us deixeu esberlar les conviccions, això és imparable. I ells ho saben tan bé o millor que nosaltres. I després hi ha un segon objectiu. Hi ha un segon objectiu que és quasi tan important com aquest. És que aquests mitjans de comunicació espanyolistes, o digue'ls com vulguis, unionistes, han aconseguit mantenir unes bombolles dintre de Catalunya de gent catalana que se sent molt espanyola i que només rep notícies d'aquests grups de pressió. I no ens donen cap micro per arribar-hi. Jo mira que faig la dansa del ventre com no us podeu imaginar. A mi la Sexta mai m'ha convidat. Mai. Disposat a fer el que sigui, Però no ens donen un micro per què? Perquè no volen que puguem dir a tota aquesta gent que està en aquestes bombolles aïllades o quasi aïllades que la república que nosaltres volem fer, que la república somiem, la república per la que lluitem, la gent catalana que se sent molt espanyola podrà desenvolupar la seva espanyolitat i la seva ciutadania espanyola millor a Catalunya que a Espanya. I això volen impedir-ho que els hi diguem. M'explico? No volen que puguem dir això. I això està en el programa de tots nosaltres, en la ment de tots nosaltres, i mirem d'explicar-ho, però no ens donen un micro perquè saben que això és una bomba. Com va ser una bomba les declaracions que va fer el Congrés dels Diputats, el diputat espanyol, vull dir, en el Congrés espanyol, ara tinc un altre buit, el Rufián. El Rufián va parlar 2 minuts. Va dir coses que, diguem, altra gent, potser no ho diguem tan bé, si de passada. Però que aquí diu molta gent. Però què va passar? Que com que era el Congrés espanyol, tots aquests mitjans de comunicació se'n varen fer ressò. I de cop i volta hem entrat en barriades que no havíem entrat només per això. Perquè durant 2 minuts aquell senyor va fer una qüestió, una sèrie de preguntes que va deixar garrativats a molta gent que no havien pogut sentir mai. Mai. Perquè no els hi hem pogut dir que la república que fem, ells hi són protagonistes absoluts. I que en aquesta república els seus drets seran mantinguts i reforçats i molt millors que la monarquia espanyola. Entre altres coses, perquè espero que després de la nostra història, en el nostre ADN com societat, estigui marcat per sempre ferro roent que no hem de fer amb els altres, conciutadans nostres, el que han fet amb nosaltres durant tants segles i tants anys. Això és definitiu. Per tant, els cantants no els heu de dir perquè si no comencem a fer pisos i no s'acaba mai. No, però això us ho heu de fotre al cap. Us heu de posar un mapa de carreteres comunicatiu en el vostre coco. I quan penseu que us diguin que les coses no van bé, feu confiança. O busqueu fonts d'informació de confiança. Almenys de confiança amb l'independentisme. Que no el manipulin.
en contra. És molt important i és important prendre consciència d'això. Perdó. Bé, primer que tot, Lluís... No em veig. Hòstia, sí. No, res més. Avui és el seu aniversari. No, me diuen que és el teu aniversari. I ara hauríem de fer aquest número de començar a cantar, però no ho farem. Bé, primer que tot, felicitar-vos a tots els parlamentaris que tireu endavant aquest projecte i que teniu a tocar, pel que diem ja, no? Tenim a tocar la República Catalana. Llavors, simplement dir-te que confiïs en tots els que estem aquí, perquè ens teniu al darrere, i ara que tenim a tocar i que sembla que tot anirà molt més de pressa, ens mourem, ens teniu al costat i tindreu un gruix de gent molt més del que heu tingut altres vegades. I ara em ve la pregunta, això és l'entrada, l'entremès. Em sembla que tu estàs tutejant, no? Sí, per favor. Gràcies. Estàs encapçalant el procés constituent, més o menys, no? No. Però veig molt equivocada. Digues, pregunta. Sí, perquè potser vaig errada i se'n parlava molt d'aquest procés constituent ha de ser participatiu, etc. I ara fa un temps que no se'n parla tant. És a dir, deu estar molt avançat perquè o és paral·lel amb les lleis de transitorietat jurídica o com va això? Perquè, una pregunta, per treure en dubte, el procés constituent és per fer la Constitució nostra, la catalana, oi? Per tant, això, si s'haurà de votar després de ser ja amb els referèndums. Vaig. No, és que et recordo que estic geriàtric i si m'ho fan molt difícil no ho desnumeré. Ja està. Molt bé. Escolta, primer una prèvia. Jo es veu que començo a ser polític perquè començo a fer prèvies, que és un signe de que comences a fer política. Deixa'm dir-te una cosa. Jo utilitzo aquesta metàfora del camp del Barça perquè és que és molt important. És estar una mica en els nostres hàbits socials. No aneu darrere, aneu davant, per favor. Doncs davant. No aneu darrere. Què collons? Aneu davant. M'explico? I els que estem allà dintre, quan veiem el panorama que se'ns presenta, els pocs dubtes que tenim, que a més una altra cosa que vull fer és testimoniar que en el 62, i no dubto que en els altres 10 també, que jo conec profundament, no hi ha dubtes, no hi ha ai, per favor, per nosaltres estem segurs del que fem perquè estem convençuts de que aneu al davant. M'explico? Això per començar. Ara, procés constituent. No, jo et deia que no perquè jo vaig ser president d'una constitució d'estudi que vol dir que no serveix per gaire res, per això m'hi van posar, però no, m'hi van posar perquè la Muriel era qui la presidia de veritat i evidentment, bé, és igual, ara no em vull ennuegar ni punyetes d'aquestes. Aquesta comissió ja ha fet la feina amb conseqüències una mica bèsties perquè quan la van passar al Parlament la va voler aprovar i això és el que ha generat les impugnacions de la Mesa, de la Carme, del Lluís, bé, de tota la colla. El procés constituent estava en una colla de gent, això es pot explicar ja, d'entitats, partits, etc., mirant de muntar-ho i sobretot mirant de fer el protocol, perquè un procés constituent participatiu és molt complicat, molt complex, és una altra d'aquestes coses, no serem els primers, però quasi. I estàvem muntant-ho. Quan hi va haver el desgavell de que no es van aprovar els pressupostos, que no vull fer cap comentari perquè aquí normalment em pots renegar, i el president Puigdemont va tenir el reflex republicà de cridar per iniciativa exclusiva seva, i això també ho puc testimoniar, a una qüestió de confiança, tot això es va aturar perquè evidentment fins que no es resolgués la qüestió de confiança la gent deia però com podem, etc. Una vegada aprovada la qüestió de confiança s'ha de reprendre i jo crec, jo no hi participo, ho dic perquè parlo
Segurament hi ha gent que està conversant, però ara hem d'entendre una altra cosa, i és la complexitat que l'acceptació del referèndum representa. O sigui, encabir el referèndum en el full de ruta representa una complicació afegida a el que és el procés constituent participatiu, perquè hi ha coses que no es conjuminen massa bé i hi ha terminis de temps que són molt importants. Per exemple, no es poden barrejar un procés constituent amb una campanya a favor del sí, per exemple, no? Etcètera, etcètera. I aleshores ara tot això s'està refent una mica, rediscutint, a més d'intentar, com sempre, convèncer a gent que hi és però que li costa ser-hi públicament de que hi sigui d'una punyetera vegada, Però tot això jo imagino que en les properes setmanes es desencallarà. El que passa és que potser no serà exactament com s'havia previst, que estava molt marcat, per aquest fet de que encabir en el full de ruta el referèndum està violentant una mica els terminis, l'organització, etcètera, del procés constituent. Però s'hi treballa perquè per nosaltres és bàsic per dues coses, o per tres, o per quatre, per moltes, però bàsicament perquè hi ha una qüestió de lògica democràtica. Vosaltres heu començat això, vosaltres heu de decidir com ha de ser aquest país en línies generals, i per tant aquesta oportunitat històrica de que nosaltres puguem imaginar, somiar i començar a definir com ha de ser una república del segle XXI és un privilegi que no hem de renunciar. Després perquè això compromet el Parlament. Hi ha un mandat de que el Parlament, si tot això esdevé, farà seva les grans línies que s'hagin discutit. Ara, això és molt complex, perquè vol dir la participació de tothom, de tercers sectors, de sindicats, de col·legis d'advocats, de metges, de territori, d'aigües, d'energia, etcètera. Organitzar això, el protocol i el funcionament, és difícil. Val a dir que hi ha gent que està molt preparada, gent que segurament heu sentit parlar, doncs Reinicia, és un grup que fa més d'un any que s'estava preparant per això, i pobrets deuen estar emprenyats com unes mones, perquè estan així, des de gent que hi vol participar, com Constituïm, com Drassanes, com... O sigui, jo crec que en poques setmanes tindrem notícies i que ho podrem fer. A mi em sembla, però teoritzant, que els terminis s'han escurçat, i si pensem en setembre per al referèndum hauríem de fer que el procés constituent, no sé, o després ho parlarem molt carot, aviam què em diu, però sí, perdona, escolta, m'entens? Potser hauríem d'acabar al març, a l'abril, o sigui, no barrejar. Ara potser hi ha un bon teòric que ens diu no, barregem-ho que serà millor, però en aquest moment s'està replantejant tot i es va tallar quan els pressupostos no es van aprovar. Sí. Lluís, sí. Abans el senyor de darrere ha comentat que l'Eixamplà l'independentisme per als nois de 16 anys, no? Sí. I tu, de passada, has comentat el vot ara no em surt la paraula. A mi tampoc, tranquil·la. Els col·loguistes, potser, a la Catalunya sí. No, és que jo et volia comentar que si bé tecnològicament no arribéssim a poder ser tot el vot electrònic, hauríeu de pensar, això és un cas perfecte, en tota la canalla que tenim fora. Cada referència i cada votació ha sigut un drama. Ja pots aturar-te, ja està pensat, aprovat i en maquinària. O sigui que no.
Penseu que l'escarment que hi va haver a les últimes eleccions, ambaixades com la de Roma, etc., han sigut dantesques, I per tant és una cosa i això no sé en quin punt està, però ja està definit, no sé si té pressupost, però ho tindrà, etc. Ja està solventat tot això. La propera, jo em sembla que ho puc assegurar, no sé, les properes eleccions nosaltres de fora es podrà votar l'electrònica. Escolta, Lluís, jo tinc un dubte, Només un fill. Vine a sopar amb mi que n'explicaré 10 més. Tots els pressupostos que la CUP no sé què està pensant. Jo em preocupa això, perquè és molt important. Molt. No sé com s'acabarà la història. Només d'aquesta pregunta. No, escolta'm una cosa, aviam. Suposo que es nota. Sabeu que bé, jo això n'he de parlar amb prudència i amb respecte, perquè és un grup polític que m'estimo molt i que hi tinc íntims persones a dintre que estimo molt, però és un grup diferent al meu i per tant ara és públic que a la CUP hi ha hagut canvis organitzatius importants de gent significada i que això segurament farà que el mapa de carreteres amb ells sigui més fàcil i jo crec que hi ha un tarannà que ha canviat. Hi ha un tarannà que ha canviat i em sembla que això és notori fins i tot en els matins de Catalunya Ràdio. Però el que també hem d'entendre, i això és una cosa que en política és difícil, o sigui, encara que sembli estrany, barallar-nos, en el fons, també augmenta el nostre patrimoni, perquè ens fa més transversals. M'explico? O sigui, jo ja entenc, i a mi, que és difícil d'aguantar i has d'anar entrant quimicins i tot això, però el fet de que la CUP ocupi el seu espai i l'ocupi en coherència fa més rica la transversalitat d'aquest moviment. I en aquest moviment, com més siguem i més transversals siguem, millor. Dit això, jo crec que el que vindrà, no sé, improviso totalment, però el lògic que hauria de passar és que primer, almenys aquesta vegada es permeti tramitar els pressupostos. És que l'altra vegada es van haver de tornar, no absolutament, però una part de 1.200 milions d'euros en el Montoro perquè no es van poder ni tramitar ni discutir i n'hi havia 800 i pico dedicats a qüestions socials, més o menys encertadament, potser ells tenien millors idees, però no discutir això i fer que aquests diners s'hagin de fer per no tenir-los i que a més el Montoro se n'aprofita. Jo trobo, bé, és igual. Jo suposo que aquesta vegada permetran fàcilment la discussió i la CUP en algunes partides ens farà patir, però potser és bo que patim mentre aprovem, mentre fem camí, mentre aquelles partides que són importants siguin bones. Jo no sé si demà me castigaran, però jo crec que ells voldran marcar els motius pels que es van presentar, almenys defensar-ne uns quants. I per tant, en algun lloc patirem la gent de Junts pel Sí. Bé, sí, clar que sí. Patim, però tirem endavant. Ja està, farem més mala cara, però seguirem anant endavant. Jo crec que se solucionarà així, sincerament. Toni? Sí. Una pregunta, si pots respondre. En cas de desconnexió correcta i ferma, i som un país independent, com es podrà fer front a, ja ens escanyen prou a nivell econòmic, un cop ja lliures, com podrem fer front a tots els pagaments que se'ns diuen al damunt, a nivell de, lògicament, de sanitat, escoles, etc. Tot això, perdona, tot això, si contestés jo, improvisaria. No hi ha ni un economista, ni un,
que no prevegui que una Catalunya independent, aprofitant els seus propis recursos, no només pugui pagar les pensions que paga ara, o mantenir la salut, mantenir la seguretat, pot fer molt més, molt més. Això ho diuen des de premis Nobel fins a, jo què sé, tots els economistes ho diuen. O sigui, per favor, fixa't que de les moltes pors que l'estat espanyol, que és la seva arma, no?, provocar-nos por, com que són una gent que ve del franquisme i saben l'eficàcia de la por, que ens va tenir 50 anys i es va morir al llit, ja no en parlen d'això, perquè ja no són arguments. O sigui, Catalunya independent amb la recollida, ostres, estic amb grip i fotut, però amb la recollida de la que ella genera, ostres, per favor, tots diuen que hem de ser una mena de pol de país molt privilegiat, que no sé si és bo, des d'un punt de vista, etc. Això, per descomptat, que hi confiem en autosuficiència de tot, perquè potser hi haurà uns mesos post-independència que faran patir. Això és la despesa que ens tenim d'afrontar. O sigui, que som realment potents a nivell econòmic, ho confiem. Però és aquell impàs, que s'havia parlat de que s'havien buscat recursos fora països aliats, no sé si saps alguna cosa. Jo això no se'n puc parlar, però et donaré algunes dades. Se n'han buscat i jo et diria que la gent sap les dades d'aquest país. Sap que escanyats i tot som la gent que creixem més, quasi d'Europa, segurament d'Europa. Som dintre de l'Estat els que millorem els números d'atur, que són espantosos. Saben que provoquem les inversions més grans de tot el sud d'Europa, etc. I que, per tant, nosaltres som un bon negoci. Un bon negoci. Ho saben fins i tot els acreedors de l'estat espanyol. Per tant, es treballa molt en aquest aspecte, es tenen moltes reunions i a partir d'aquí suposo que la gent hi ha pensat i hi ha pensat segur. Bé, ens queden 5 minuts que jo voldria primer que tot tornar a agrair a Lluís la seva intervenció, sobretot la injecció d'optimisme que ens ha donat a tots. Per acomiadar-me, aquest és l'últim acte que jo presento com a coordinador, ja excoordinador de l'Assemblea Nacional Catalana de Cambrils, i presentar-vos el meu successor, Albert Uriel, qui demano que vingui. Hola, bona nit. És el primer acte, estic nerviós. Fa 2 dies que estic amb això i alguns em feliciten i altres com... T'acompanyen amb el sentiment. On t'has ficat exactament? I això que no és polític el que estic fent, és un tema més social. El Sol va dir que fes una mica d'escrit com a cloenda, no com a presentació meva, perquè no fa falta, ¿vale? I això és el que faré ara a continuació. La idea és que aquí s'han organitzat des de l'ANC i som molts que estem convençuts que hi ha d'haver un referèndum d'aquí 9 mesos, o d'un embaràs, un any. Perdona, el conserge d'aquí demana si li pot signar per la Laura aquest i per ell, que és el Javi, el de sota. Aleshores, segurament aquí hi ha molta gent, no sé si hi ha molta gent indecisa amb el tema de si és independent o no, potser sí. Estaria bé que estigués per aquí, perquè s'informarà. Potser inclús hi ha algun que està segur que no convé. I crec que la gran majoria sí que esteu convençuts que sí, que per resoldre el problema que tenim a Catalunya la independència és el millor, en tot cas, no?
Aleshores, com aquesta altra que hem fet avui, en farem molts més. L'ANC ja està disparada a preparar un munt de coses i farem molts actes d'aquests i esperem que vingueu molts. Inclús potser crearem d'espai perquè està tot bastant fins al final. I clar, el que hem de fer és buscar arguments, preparar-los per convèncer aquesta gent que estan indecisa. El senyor Llach abans parlava de, no sé si 200.000 vots. No dic la quantitat. En un sí que he llegit que hi ha 200.000 vots que són els que s'han de recuperar a base de vots electrònics i gent que està vivint aquí. Aleshores, avui en algun diari s'ha fet públic que l'ANC està preparant una campanya de mobilització que ha de durar des del gener, perquè ens entenguem, fins al moment del referèndum. I ens fa falta molta gent, ell ho ha dit, ens hem d'animar i hem de passar al davant. Fa falta molta gent que s'impliqui. Jo en aquest cas ho he fet. Em vaig presentar més o menys voluntàriament a ser el coordinador i espero que molts dels que esteu aquí també feu el pas i comencem a anar per feina i involucrar-nos a fer un munt de coses que hi ha per fer. Tothom hi pot venir, és a dir, des de petits, grans, gent jubilada, gent a l'atur, gent jove, pares de família, tothom ha de venir aquí a posar el seu granet de sorra perquè hi ha coses per fer per a tothom, no s'ha de ser especialista en els pobles no ens podrà ajudar. I el que fem bàsicament més o menys des de l'ANC és demanar un parell d'hores a la setmana, des d'ara més o menys, o des del gener, 2 hores a la setmana. Soc professor i poso 10 hores. 2 hores a la setmana, bastanta gent, fins al moment que toqui el referèndum. I amb això faríem moltes hores, i l'idea és fer hores per contactar amb tota la gent que està indecisa. Aleshores, ens consta que aquí a Cambrils hi ha més o menys un centenar, no arribem, de gent que està inscrita a l'ANC i us demanem que us desperteu perquè no tots sou actius i que ens posem al dia i perquè tenim molta feina. Els que no esteu apuntats us podríeu apuntar. Alguns per aquí que conec que no sou de Cambrils heu de fer el mateix en els vostres llocs on viviu. Altres que potser no esteu a l'ANC d'algun poble, doncs aneu a buscar la gent que segurament sabeu qui són i us aneu a apuntar i ens posem a marxa. Ja per acabar, el que sí que vaig dir com a cosa important, que ja ho deien abans, com a acte principal més immediat que volem que sigui molt massiu, és el 13 de novembre, que és un dissabte. Crec que el dissabte aquell juga al Barça. Diumenge. És una mobilització, no sabem els detalls, però estem convençuts que serà una gran mobilització. Serà a Barcelona a les 12 del migdia. Segurament als medis de publicació ja sortirà tot anunciat i sabíeu en tot cas que des de Cambrils i molts llocs de la comarca també s'organitzaran autobusos. Els que ja heu vingut amb autobús pels dies de la diada i tot plegat, el funcionament serà semblant i intentarem organitzar el que faci falta per anar a Barcelona aquest dia. No tinc res més a dir-vos, agrair-vos la presència de tots vosaltres, ciutadans en general, algun càrrec polític d'aquí, etc. I esperem que els que hàgiu estat drets no hàgiu patit massa i agrair-vos la paciència. Moltes gràcies.